El Club de Rítmica Tortosa portarà per primer cop el nom de la ciutat en un campionat d'Espanya de gimnàsia. Serà a València entre el 16 i el 20 de novembre al campionat d'Espanya base individual i copa base de conjunts. Les grans porten una música així potent en la cançó de Bella Ciao de Naiwan Imri i dos cançons més. Són normalment cançons que agraden bastant a la gent, al públic, aixequen bastant los ánimos a la grada. De dir porta The House of the Rising Sun en versió instrumental perquè la seva categoria no permeten músiques cantades. La fita arriba, a més, només un any després de la creació del club. Soc primer any de federades i tenia moltes ganes d'anar al campionat d'Espanya i com el van retrasar, pues, mos han quedat les ganes i ara pues, estem molt contentes que al final s'ha pogut fer. El coronavirus havia ajornat els campionats fins ara, per això les gimnastes han hagut de fer memòria. És una mica estar entre les gimnastes, perquè com jo t'ho dic, està entrant l'any i els objectius de la temporada 2021 i ara tornant a la temporada 2020, pues, tenim tota la bona altra feina, però està entrant l'any per il·lusió i tenim moltes ganes de poder mostrar la feina que hem fet. Les tortosines, però, hi arriben sense pressió. Bueno, nosaltres l'objectiu realment el vam complir, perquè el nostre objectiu era classificar-nos per al campionat d'Espanya. I ho hem fet molt bona posició perquè el conjunt va quedar subcampió de Catalunya i Maria Isabel, a la seva categoria, va quedar quarta classificada. L'objectiu ja està complit, el nostre objectiu era arribar i ara només és fer un bon paper i que les gimnastes mostren el treball que van fer durant tota la temporada passada. Amb el conjunt tortosí participaran la gimnasta Maria Isabel Bolea en categoria Leví i el juvenil estarà integrat per Marta Fabra, Maria Ginovar, Clàudia Garí, Patricia Martí i Mònica Montllau, totes elles acompanyades sota l'atenta mirada de l'entrenadora Carolina Montllau.